tots. Si us sembla, comença parlant Cayetano com a president, després parlar la Laia, després fem ronda de preguntes i fem fotos amb paciència i vulgueu. Bon dia a tothom, gràcies per venir. Avui és un dia especial per al club, per poder comptar amb la Laia Palau, que per nosaltres era una il·lusió, era un repte poder-la tenir aquí, i crec que és un reforç per al projecte que aquesta nova Junta estem intentant portar endavant. És un reforç important i que amb la seva experiència i el saber estar en la pista ens ajudarà a fer més gran i realment a competir millor la propera temporada. No cal que us expliqui l'historial i tota la trajectòria de la Laia, però estem dir-te que això, que esperem que estiguis bé a Girona i que realment disfrutis jugant i que estiguis contenta i il·lusionada d'estar amb nosaltres. Deixo passar a la Laia. Hola a tots. Doncs la veritat és que estic bastant contenta. I estic molt contenta perquè fa uns anys que, Girona, la Laia, que sí que torna, que sí no, que sí. I la veritat és que no pensava acabar la meva carrera professional, no pensava tornar, sempre pensava que em quedaria a l'estranger, perquè ja m'havia acostumat a això de fer les maletes i tal. Però la veritat és que quan va sortir l'opció de venir aquí, així com altres anys era com no, aquest any va ser com, doncs sí, em ve de gust perquè crec que encara tinc un bàsquet a dintre i que crec que junt amb la Núria, sobretot, també és veritat que vaig parlar amb l'Eric, amb l'entrenador, però tenint la Núria Martínez aquí, que crec que és una jugadora d'experiència també, crec que el club està buscant una mica això, també una identitat, que això crec que és molt important, jugadores catalanes que hem estat a un molt bon nivell i que potser ara tenim ganes de viure l'experiència del bàsquet des d'una altra banda i ja ho he dit també en algun moment, jo no soc el LeBron James, saps? La feina que jo faré aquí és d'un altre calibre, però bàsicament m'espero que trobar aquest projecte que fa un temps que competeix, que juga a finals, que alguna lliga guanya, vull dir, que estem a aquest nivell, que se'ns ha dit que per guanyar sempre has d'estar ben posicionat i després, si tens sort, doncs et pots emportar algun títol, alguna Copa de la Reina, sobretot mantenir aquest nivell, seguir treballant en aquest projecte algunes de casa, més algun reforç important de l'estranger i res, formar part de tota aquesta història de la llum, que se'n va, de Girona i que el bàsquet jo crec que ja està molt assentat en aquesta ciutat i que seguir portant aquest nom. A veure què tal la FIBA Cup i molts reptes i molt contenta de formar part d'aquest equip. Si hi ha preguntes? No, perquè ja us ho he dit tot. Només un parell de preguntes. Què et va fer canviar d'opinió? L'any passat marxes a Austràlia, semblava que volies poc a poc anar deixant, tornes a França, ara firmes per 2 anys. Què és el que... Això dels 2 anys, un moment. És un més 1, d'acord? Jo us ho dic perquè ni quan estava al Ros i jo en la meva vida sempre fitxo un any perquè no se sap mai, jo no em vull quedar a un lloc que no em vulguin ni vull quedar-me si no vull quedar-me. Llavors, vull veure com ens va i si ens entenem o és un matrimoni. Llavors, el tema és que jo, la temporada passada va acabar a Praga, a mis andances en Euroliga i amb la selecció, semblava que havia tancat realment un cicle i tenia ganes de fer altres coses. I llavors, clar, per fer altres coses vaig a l'altra punta del món, que ja m'havien ofert jugar a bàsquet però d'una manera una mica diferent i llavors a l'arribar allà el format de la lliga va canviar, llavors em vaig trobar que estava jugant cada 3 dies com una boja, igual que si estigués fent aquí Euroliga i cap de setmana a nivell físic exigent igual, i vaig dir, per estar a aquest nivell, torno a l'Eurolliga, que segurament tindré millors condicions i és el meu terreny de bàsquet,
i va sortir-lo del Burs, també aquí té molt a veure amb la selecció espanyola, que hi havia aquest mundial a casa que jo no tenia per què ser-hi, però bueno, sí, és veritat, el Lucas, la federació, sí que hi ha hagut una crida i em va dir, home, és que si segueixes estant en forma, doncs vens, i llavors va ser com, bueno, ens en busco un equip d'Eurolliga, d'un bon nivell com és el Burs, que ha sigut una matada de lliga, perquè és molt físic i tal, i aquí estic, disposada a jugar amb la selecció i ja continuar el ruedo. El teu últim any a la Lliga va ser el de València, aquest que guanyava tots els partits i tal. Has seguit la Lliga els últims anys, com veus el duel aquest amb Perfumeries? No, he vist algun partit vostre final, el partit de les finals, algun partit sí que veig. Haig de dir que sóc una persona bastant poc de mèdies i m'entero de coses, però no sóc molt... Realment la Lliga Espanyola l'he seguit bastant poc, vull dir, veig les finals, els play-offs, el partit de final de la Copa de la Reina potser, i per què? Més que res, perquè a Salamanca tinc bones amigues, o perquè seguiment, perquè és el meu món, però no sóc gaire friqui d'enterar-me de moltes coses. I la Lliga no ho sé, la veritat és que sé que ha canviat molt, hi ha molts equips que és com es diu aquest, vull dir, saps que ha canviat els noms, que han canviat moltes coses, les jugadores joves. Bueno, doncs és una feina que haig de fer, també torno aquí a enterar-me una mica de lo que va això, la meva feina. En quant a la... no sé si ho heu parlat, en quant a la posició que pots jugar, si teniu clar que jugareu juntes amb la Núria o no, o heu de trobar la pista, o sigui, et sentiries còmode jugant d'escorta, més pura, més que de base? Pregunta-li a l'Eric, que està darrere, perquè al final és el que decideix el que hem de fer. Jo no tinc, o sigui, jo abans de decidir si venir aquí vaig trucar a la Núria, és el primer que vaig fer. Vaig trucar a la Núria i li vaig dir, a veure, Núria, què? Dic, jo, una de les raons, ja ho he dit abans, una de les raons per les que vinc aquí és perquè hi ha la Núria, perquè és una jugadora que ha jugat al nivell que he jugat jo, i sé que a nivell de pista, de compromís, d'exigència, de tot això, o sigui, sé quin és el seu nivell. Llavors, a mi que només hi hagi una jugadora en aquest equip ja em val, no? Llavors jo crec que no hi ha cap problema en compartir pista, minuts i el que faci falta. Vull dir, si mires a la selecció espanyola, vull dir, l'Anna Cruz, la Marta Xargà i jo, som tot bases, i no passa res, saps? Vull dir, juguem tots a la vegada. Sí, a mi, jo què sé, a Vejez Viruelas, jo tinc 38 anys, potser em poso d'escolta notador ara de sobte, saps? No sé, jo crec que al final hem de jugar a bàsquet, hem d'entendre'ns, hem de llegir, i sí, jo sempre he pensat que quan tens dos bases en pista, doncs quasi millor, jo crec que sempre l'equip funciona millor. Ara necessitem gent que fiqui moltes pilotes, també t'ho dic, president. Directe. No, respecte a la configuració de la plantilla, ara que has tret el tema, sembla que hi ha un acord amb la Shane Murphy, es diu, que havia jugat amb tu, no sé si tens... Has dit que tenies moltes amigues de Salamanca, no sé si amb ella també ets amiga i has parlat o no? Sí, no he parlat amb ella. No sé com està el tema de la Shane Murphy. Sí, vaig jugar amb ella a València, a Ros, l'any que vam guanyar l'Eurolliga estava ella allà. Venia a fer unes temporades molt bones, em sembla que estava jugant a Turquia ara. Bueno, la Shane és la Shane, vull dir, fa el que fa, que ho fa molt bé, que es fica a gust. Però no sé res, ningú. No, ara m'agafes així. No, també li preguntava al president, no? Simplement hi ha un interès i s'està treballant sobre això. I d'avui no hi ha res. Només l'última per la Laia. Em sembla que havies comentat en els últims temps que a partir de l'any del futur t'havies plantejat mirar si podies ser entrenadora i tal. Això encara ho tens al cap, no ho tens al cap, t'agradaria? Sí, també... A veure, jo no us vull enganyar, jo torno aquí a casa perquè jo estic acabant la meva carrera i també vull estar a prop de la meva gent i vull relacionar-me una altra vegada i preparar-me una mica a veure què faré després. O sigui que sí, a mi entrenar m'agrada. Bueno, no ho he fet mai, però crec que m'agrada, vull dir, com a base ja és una mica tens aquesta visió del bàsquet. Però bueno, jo ara mateix soc jugadora i si no deixo de ser jugadora és perquè m'agrada molt ser jugadora encara, no? La gent diu, no sé què, he tingut opcions, ofertes de dir-me, ves, hi ha coses, però jo és que per fer la meva vida de bàsquet prefereixo seguir jugant. O sigui, des del terreny molt millor que des de la banda de moment. Què creus que pots aportar al grup de cara l'any que ve? Bueno, doncs el que hem dit, no? L'experiència,
el saber estar doncs, a la pista en moments complicats o no tan complicats, no sé, saber estar. I després, no sé, jo al final acabo pensant que a mi el que m'agrada és que tenir una idea de joc, que és la idea que tindrà l'Eric, entendre el que l'Eric vol i que allò vagi a missa una mica, no? I ser una mica la transportadora d'aquest missatge i amb la... Bueno, jo no sé, jo conto bastant amb la Núria a nivell de l'exigència, el compromís, que jo crec que això al final són coses que fan que els equips funcionin i que estiguin pendents i que cada dia, cada setmana sigui important i que vulguis competir sempre. Doncs aquest caràcter, això, i fer-ho entre totes, fer un equip, que al final jo del que més contenta estic, a part dels títols i tot el que és de la manera en què hem aconseguit els títols guanyar, ara sigui amb la selecció o amb el Bourges o amb el Praga, no? La unió aquesta, perquè realment crec que si vas amb equip tens moltes opcions de guanyar o almenys de posar-li molt difícil als que estan per sobre teu. Abans has comentat que havies parlat amb la Núria, també has jugat molts anys amb la Marta Xargall, has parlat amb ella del club, de la ciutat... Sí, encara no li toca, ho sento, no pot venir encara. No, que no pot venir ja ho sé, si has parlat amb ella de com és el club, de com és la ciutat... Sí, home, hem parlat molt, és la meva companya d'habitació. Parlem, li dic que et trucut, jo ja parlo gironí, et trucut i no, sí, estem, bueno, molt contenta. Però no ho sabia, jo ja havia firmat aquí i al cap d'uns dies em va enviar un missatge: tia, firmes a Girona, no m'ho havies dit. I dic, bueno, és que... No, sí, clar que hem parlat molt. Sí, Girona és una mica el club de referència de Catalunya ara mateix. Perdó per l'Alcalí i pel Sant Adrià, però és una mica el club de Catalunya que és l'alternativa a Salamanca, sobretot quan veu jugar a l'Eurolliga, que semblava que era com de... A veure, vulguis o no, tens moltes jugadores que estem donant voltes pel món perquè no tenim projectes potents aquí, no? Amb tota la... Però tenim Eurolligues o no tenim projectes d'aquest calibre, si estiguéssim segurament tornaríem totes. Bueno, jo hi tornaré a veure si després s'animen, a veure si la gent s'anima, Res més? Fem fotos, us sembla? Sí. Amb la bandera? Amor o no me la veure? Queda molt malament. Espera, vine més a prop, perquè semblarà que no ens estimem. Encaixada. Sí? Bueno, gràcies per venir, Sí. Panda? Sí. Som-hi, Girona. Si posa la llista, va por ahí y toman listas. Sí? Sí. Perfecte. Molt bé. Gràcies. No, ja vaig segur. Fora? No, oral de... Vinga.